El Ayuntamiento de Valencia posa en marcha una nueva consulta ciudadana para preguntar a los vecinos qué tipos de ciudad volen y necesiten. Esta votación es la tercera que fiquen en marcha desde el consistori y está dotada de un presupuesto total de 7 millones de euros. i aporta una visió de la ciutat molt més ampla. En aquesta consulta ciutadana eh, deixem de pensar en districte, deixem de pensar en l'espai territorial propi de barri i pensem en un espai molt més ample i no té una restricció pressupostària més enllà dels 7 milions que tenim per a, per a inversions. En aquesta ocasió, i a diferència de les altres, l'Ajuntament de València també podrà proposar quines són les millores que ells pensen que es deuen dur a terme a València, encara que la última paraula sempre serà la dels veïns. També hem tingut un procés participatiu dins de les regidories per a veure quins projectes volíem presentar i que els pareguera important que la ciutadania recolzara i la ciutadania, lògicament, continuarà proposant projectes. La ciutadania tindrà fins al 8 de novembre per a presentar les seues propostes que després deuran passar per un control de viabilitat per part dels tècnics municipals. I de l'1 al 15 de desembre serà quan els valencians podran votar els millors projectes.